imatges em capturen, es posen just al meu davant. M'ha semblat fantàstic. Des del primer cop, com em vam proposar, seguia una miqueta Cuba d'estiu d'altres anys i veia que era un lloc que, no sé, per mi era ideal pel tipus de proposta que ofereixo i em sembla un lloc fantàstic i avui ho he confirmat. Molt bon ambient i l'organització, superbon tracte, molt bé. Tot és tan irreal, som juguets en mans dels teus. Si dorms al meu costat, sota el roure gran, ens podrem explicar quan vam deixar de ser. Bueno, el feedback molt bé. Quan acabes el concert i se t'apropa la gent i diuen coses xules, sempre va bé. Després, durant el concert, hi ha moments de tot. Quan hi ha concerts així a l'aire lliure, amb sala és diferent, però a l'aire lliure sempre tens una mica de dubte. Però té el seu punt de màgia, que no hi ha coses de l'aire lliure que no són en sala i hi ha coses de sala que no són en l'aire lliure. Però bé, el temps de viure de Jos Mustaquí. Un cantant, Krishna Das. No tinc cap lloc concret. Els concerts al meu poble. Berenar o mitja bé abans de tocar. Te diria que les dues coses tenen molt més en comú del que semblen. Raons. Tornaria a dir com a música d'Oxypunk, les dues coses tenen molt més a veure del que semblen. Muntanya. Sonarà una mica cursi, però jo el que treballo és per estar en mi mateix, per tenir pau interior. Sona molt tòpic, una mica així, però és la veritat. Crec que el bo d'aquests festivals és que, a part de disfrutar, eduquen a la gent en que tot això que fan els artistes té un valor. Mires a altres països i la cultura aquesta de la gent que crea art està molt més estabilitzada, la societat està molt més conscienciada de que és una professió. I aquí encara és vine a tocar, ho passes bé, no? Dono quantes cerveses i et paga el sopar i no és això. Crec que s'ha de professionalitzar i valorar la gent que dedica el seu esforç, les seves hores, que dediquen a formar-se, anys a aprendre i que després comparteix això. I aquí es valora això. I per mi això, tocar aquí és una canya. Sobre les fronteres de la ment, recuperant l'instint essencial, més enllà del temps i l'espai, entregant-nos a la font més gran.
Més gran que el sol, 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 més gran que el sol. Moltes gràcies. Merci per aguantar el tren, merci per venir i com us he dit, seguiu disfrutant del festival, ¿vale?